L'any 1828, la vila de Terrassa, amb els seus 5.417 habitants distribuïts en 27 carrers, va viure un esdeveniment que marcaria la seva història, la visita del rei Ferran VII. El rei Ferran VII i la seva esposa, la reina Maria Josefa Amàlia de Saxònia, van arribar a Barcelona al setembre de 1827. El motiu oficial del viatge era desmentir els rumors que el retenien a palau i, alhora, calmar els ànims dels malcontents. Els monarques van decidir visitar Terrassa, que en aquell temps era un puixant centre manufacturer tèxtil. La notícia va revolucionar les forces vives de la vila. Per retre homenatge als sobirans, es va crear la Junta d'Embelliment i Reials Obsequis, encarregada de coordinar l'embelliment de la població i els regals per als reis. Els burgesos i prohoms de Terrassa van haver de contribuir econòmicament per a l'ocasió. Es va urbanitzar i reformar tot el que es va poder. Carrers, places, façanes. Fins i tot es van construir 2 arcs de triomf per rebre els reis. Terrassa lluïa com mai. El 9 d'abril, a les 11 del matí, la carrossa reial va fer la seva entrada a Terrassa. Al començament de l'actual carrer Topeta, s'aixecava el primer arc de triomf, amb 3 voltes. Aquest portal, conegut com el Portal del Rei, no es va enderrocar fins al 1861. Una comissió d'obsequis va oferir als monarques una carretela guarnida amb robes de fabricació local. Els reis van ser convidats a pujar-hi, conduïda per 24 joves vestits a l'antiga. La comitiva anava precedida per una banda de música, però el clamor del poble era tan gran que gairebé no se sentia la música. El seguici reial va arribar al final del carrer Sant Francesc, avui Passeig, on s'aixecava un segon arc de triomf, més senzill, que va ser enderrocat tan bon punt els reis van marxar. Allà van ser rebuts per les autoritats civils, militars i eclesiàstiques. Es va celebrar un besamant general, un acte que simbolitzava la lleialtat al rei. Durant l'estada, no van faltar la música, els banquets, els balls tradicionals i les passejades pels carrers engalanats. L'endemà, 10 d'abril, es va oficiar un Te-Deum a l'església. Els reis es van allotjar les 2 nits a la mansió Vinyals, al carrer Major, la residència més luxosa que se'ls podia oferir. Miquel Vinyals, el propietari, van tapissar i encatifar els carrers del recorregut reial amb draps i sedes de la seva fàbrica. Per assegurar-se que tot estigués a punt, va demanar a la seva cunyada, Manuela Vergés, que s'encarregués de la decoració interior. Fins i tot van fer portar mobles de París per evitar qualsevol ambient pagès. Com a agraïment per la seva hospitalitat, Ferran VII va oferir un títol nobiliari a Miquel Vinyals. Però aquest, amb un to sec i menyspreador, li va respondre: Jo em dic Miquel Vinyals i amb això ja en tinc prou. L'11 d'abril, ben d'hora al matí, els reis van marxar de Terrassa en direcció a Esparreguera, Montserrat i Cervera, deixant enrere una vila que havia viscut uns dies inoblidables. La visita de Ferran VII a Terrassa l'any 1828 va ser una demostració de força de la indústria local i un exercici de diplomàcia política. La vila va aconseguir projectar una imatge de modernitat i lleialtat que seria clau per al seu desenvolupament futur com a capital industrial. Agraïments. Arxiu històric de Terrassa. Document històric 2274. Joaquim Verdaguer. Recerca històrica. Ester Garcia Portuguès. Treballs sobre la Terrassa del XIX.